Carolina Marín ha estat un boom. Hem passat de tenir 40 nens a tenir quasi 100 nens, pràcticament, comptant-se participacions a les classes extraescolars de l'escola. També m'ha cridat l'atenció en els Jocs Olímpics, però m'havia animat un poc. Vaig veure Educació Física quan jugava a bàdminton, m'ho va agradar i ho volia provar. Estava a casa i vaig veure un partit de les Olimpiades que va fer contra una Índia, potser. I quan el vaig veure, com que m'ha emocionat quan jugava, i vaig dir, ai, que xulo, no sé què, i com que m'ha animat a provar-ho. És la competitivitat, perquè sempre que termina, ha fet com un grito i no sé, me gusta. No és un deporte com els demás. No sé, és divertit. Nosaltres vam començar fent una feina, a partir d'allà vam veure que donaven resultats. No sabíem molt bé com estava a nivell nacional, vam començar a viatjar, vam veure que els nins eren competitius i això ens ha anat animant a tenir diferents grups de nins que participen a nivell nacional, inclús qualcuna internacional. Hacía tenis y esto estaba de extraescolar en el colegio y me apunté y el primer día que acabé fui a mi padre y le dije que me gustó mucho. I a veure si podia fer el deporte, i hasta aquí, aquí estoy. El bàdminton te dona un pot de cada cosa. És un esport que necessita resistència, velocitat, coordinació, tècnica, tàctica, molta tàctica i molta força mental, i això m'agrada molt. Y a veces cuando ellos tienen torneo, pues les damos, entrenamos nosotros con ellos, i les damos un poco de caña para que vayan bien al torneo. En el moment que ens vam posar a practicar l'esport no hi havia ni vella silla. Per tant, hem crescut sobre la marxa. En canvi, aquesta gent que venen darrere nosaltres, ara sí que tenen, hi ha una tradició aquí a silla davant, d'una certa manera. Per tant, tenen, sí, tenen mètodes d'entrenament, tenen unes hores concretes d'entrenament cada setmana, tenen tot planificat. Els jugats com un poc es vola i me recorda també la manera de jugar, fer escorts i moure't ràpid, i això m'agradava i també me recorda en els altres temps que durava bona. Nosaltres començant per joc a red, és a dir, jocs curts, perquè se vagin basant una coordinació motora de vora escorts. Que jo sepa, la última vez que el volante lo han cronometrado ha llegado a ir a 491 km/h, que es un remate de, pues, de un profesional muy bueno. La gente a lo mejor dice, es una pluma así, pero va muy rápido cuando le das rápido. Aquí te dones compte que l'esport de raqueta més ràpid de tots. Això, després és necessari tenir una coordinació explosiva, has de tenir una velocitat de reacció extraordinària, has de tenir unes qualitats físiques molt grans i molta concentració per treure endavant no només un partit, sinó un punt. Tu agafes qualsevol jugador i te sap fer un cop perfecte. Què passa? Que si tots fan els cops perfectes, el joc, els que guanyen són els que saben utilitzar el coco, en certa manera, els que tenen l'espírit de lluitar, és un esport molt lluitador. És un esport que gaudeixes de l'esport tot d'una, perquè és un esport que coordinativament el primer dia ja pots sortir d'aquí practicant i haver disfrutat de passar el volant, d'haver de passar el volant un parell de vegades, amunt i avall, i te'n vas amb la sensació de fer esport i de disfrutar d'aquest esport. Que s'hi apuntin sí o sí, és un esport molt, molt divertit. Quan comences és veure que pot pareixer un poc avorrit, però un pit li agafes el truco i el volant comença a córrer, com més cor, més divertit és. Cada any que jugo m'ho fas millor.